No. Així que el pare li va donar els diners i va marxar a veure el món. Llavors es va trobar amb amics. Home, quins tens? Anem a passar-ho bé. Sí, jo convido. Va fer molt cafè fins que un dia... Oh, se m'han acabat els diners. Doncs jo marxo. I ara què faré? No tinc diners. Va demanar aliments, va treballar cuidant porcs. Fins que un dia va pensar, tornaré a casa del meu pare. Ell va tornar a casa del seu pare. Senyor, per ja veig el seu fill, ha tornat a casa. S'abraça el pare i fill. Pare, perdona'm per marxar-me. No, home, farem una festa. I a sobre li fas una festa? Sé que he cometit un gran error, però confio molt en ells. I tots van ser feliços.